Bé, en el meu TFM vaig desenvolupar dos sensors per mesurar glucosa i lactat en suor. I bé, aquests dos sensors estan fets íntegrament en paper, per tant, generen molt pocs residus i són interessants de cara a impacte ambiental i a una fàcil incineració. A més, són materials biodegradables i, per tant, és bastant interessant i que generin nous dispositius metges en el mercat.